Senyores i senyors, bona nit a tots i a totes. Donem la benvinguda a la il·lustríssima senyora Sandra Gómez López, primera tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de València, a la il·lustríssima senyora Pilar Soriano Rodríguez, presidenta de la Junta Municipal de Ciutat Vella, i Empar Marcos Tallés, directora general de Punt, que serà la pregonera d'aquesta 18a edició del Tirant de Lletra. Portant aquesta gala de cerimònia d'obertura amb la fallera major de València 2018, senyoreta Rocío Gil Uncio. Com no, amb els representants de la Jordana 2019. Clàudia Guillem Bartual, fallera infantil 2019, Guille Villena Romero, president infantil 2019, Diana Rey Pajares, fallera major de la Jordana 2019 i Pere Borrego Pitar, president de la Jordana. Quan neix el sol, la llum és malva i rosa, se'n veure a poc seguint el llit de Túria. Enfila els ponts, trucant-li un ull al barri, després se'n va a dormir al llum de les muntanyes. Senyores i senyors, amb tots vostès, els presentadors d'aquesta gala, la companyia de teatre La Cubana.
tontos no sou, eh? I ja esteu pensant que nosaltres no som la cubana. No som la cubana, però sí que tenim molt a veure en ells, Home, clar que tenim a veure, són familiars I d'ells. la avioneta fa pana, i els ha deixat per ahir pel món colgats. Bueno, a ells els ha deixat colgats, però una cosa, a nosaltres mos ha deixat emmerdats. Ai, sí, filla meva. Ara, Però bueno. us dic una cosa, que el problema no és este. El problema és un altre. El problema és que la cubana ja no és el que era ahir. Senyores i senyors, en tots vostès, els presentadors d'este acte, en Lluís i la Loli. Bueno, la Loli és filla meua, La que és meua molt neta. guapa. Bueno, és periodista i locutora. Ho farà de categoria, veureu. Sí, a veure, vinga. Sí, El Tirano Blanc és una novel·la cavalleresca, però també és una novel·la històrica, una novel·la militar, una novel·la de costums, una novel·la eròtica, una novel·la Bueno, psicològica... ja està, filla, ja està, que jo crec que ja ho han entès, que sí, ja està. Ala, va, que vos esteu deixant de dir una cosa molt important, que és que el que la cubana voldria, i per tant vosaltres, és que esta edició d'enguany tinga més èxit que la de l'any passat, que este año más y mejor, que diuen. Efectivamente, más y mejor, Eso. para que esta ceremonia tenga más éxito que la edición anterior, la XV Palote Palote. Palote, s'està posant en pere, mira-te, per favor. Escolta, deixa de mirar ja la meua xicona, que t'estic veient des de que així, que no pares de mirar, home, que te posaràs borrego al final, hombre. Ja està. Anem a fer la presentació, però ja vos diguem que com que la cubana no està, perdoneu-nos, que ho farem a la nostra manera. Bueno, que a la nostra manera vol dir en 4 merdes que hem arreplegat ahir de la Jordana i que les hem posat per així, farem el que podrem, però bueno, escolta, això va així anar. Senyores i senyors, en una novel·la de cavalleries no pot faltar mai el seu exèrcit. En tots vostès, l'exèrcit de Tirant-lo Blanc. Un fort aplaudiment per ells. I ara, per acabar, la cubana havia preparat una cançó que en ells que canten tan bé, perquè tots són sopranos i tot canten de meravella, pues sonava molt bé. Nosaltres la farem com podrem, fills meus. Música, maestro! Tirant de lletra, tirant-lo blanc, recorda sempre que la lletra entra en sang. I a la vesprada llegim plegats el tirant, un bocinet cadascú, menuts i grans. Ells la germana, reunir-nos tots al seu voltant, tirant-lo blanc. Així a València hi ha una bella tradició que cada octubre es fa més gran. Tirant de lletra, la Jordana diu al món quin gran tresor. Tirant-lo blanc. Amb carmesina. Eliseu. L'emperatriu. I la vídua reposada. I la eterna enamorada. Tirant, tirant-lo blanc, tirant. Quin gran tresor, tirant-lo blanc. Reuniu els avis, Pares, tientes i germans per la lectura col·lectiva del tirant. Quin gran invent, tirant de lletra, tirant-lo blanc. En la Jordana, tirant-lo blanc. Tirant de lletra, tirant-lo blanc. A honor y ahora y gloria del nostre Senyor Déu Jesucrist e de la gloriosa e sacrastíssima Verge Maria, Mare seua, Senyora nostra,
Comença la lletra del present llibret, Apellant tirant-lo blanc, dirigida per mossèn Joanom Martorell, cavaller, al sereníssimo príncep don Ferrando de Portugal. Més avant conquistar tot l'imperi grec, cobrant-lo dels turcs, qui aquell havien subjugat a llur dominics dels cristians grecs. E com la dita història e actes del tirant, si en llengua anglesa, e a vostra il·lustre senyoria, si ha estat grat voler-me pregar, la giràs en llengua portuguesa. Com per si sols si estada ventilada a servei del molt il·lustre príncep e senyor rei expectant don Ferrando de Portugal la present obra, e començada a 2 de gener de l'any 1460. I en ple camp de batalla i en constant lluita per la defensa i la promoció dels valors lingüístics i culturals propis del nostre poble, na Jordana vol reconèixer la seva tasca oferint-li que esdevinga portaveu d'excepció per combregar els lectores i lectors d'esta 18a edició. Ella és Empar Marco Estellés, directora general d'Apunt. Llarga vida, doncs, al cavaller tirant-lo blanc, que tant ens ha ensenyat i tant ha d'ensenyar encara a les futures generacions de valencians i valencianes. Tant de bo siguem nosaltres dignes d'un mestratge tan il·lustre. Bona lectura. Perdoneu tots si us agualim esta festa. Mentre preparàvem tot això junts, van rebre sobtadament la notícia de la pèrdua d'un company, d'un faller, d'un amic, d'un home de teatre que de segur esta nit hauria format part de tot això. Si na Jordana és teatre, ell era un jordaner 100%, per la seva bonomia, pel seu quefer, per les seues interpretacions i per l'estima que ens dona. Es demana que ens ajuden a acomiadar-nos de Xivo a París i Fauvell, tal i com a ell, com a bon actor, li agradava, amb una ovació calorosa. I amb el teu permís, Pere, també dediquem el concert al vostre company. I com que imaginem que li agradaria la festa, continuem. Welcome, monsieur, madams també, sé que desitgen passar-ho bé. Si avui el nostre cor serà tot foc. Foc on the fire, in the fire, na Jordana. Perquè tots junts llegirem Tirant-lo blanc. Sí, per a llegir-ho unes soles. El millor llibre del món. Això ho va dir don Miguel de Cervantes. Exacte, ho va dir don Miguel de Cervantes. Welcome, messies, madams també, sé que desitgen passar-ho bé. No me gusta el fútbol, ni el balonmano. Josep, no sé si ara... Tampoco el básquet.
de ciclismo ni hablamos, visto de colores. Me gustan las flores, pero cuidado compañero, soy hetero, hetero no futbolero. Ella tenía una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Però com una consigna circula secretament de mà en mà per tot el poble una rosa de paper. Passa el temps, tic-tac, com si res. Tac-tic, del revés. Tac-tic, vols tornar. Tac-tic, al passat. Tac-tic, perdonar. Tic-tac, sona un cor. Tic-tac, somiador. Tic-tac, passa el temps. Sona un cor somiador. Tan somiador com tots vosaltres.